Avui, com cada dilluns, us donem la benvinguda a la trobada virtual de la plaça de la Vila. Avui, d'una manera excepcional, també volem afegir en aquesta benvinguda unes paraules de part de tots vosaltres, unes paraules de suport a tots aquells treballadors que han perdut la feina gràcies al tancament de Nissan i d'altres empreses que de retruc també hauran de tancar les seves portes. Des d'aquí, doncs, una abraçada a totes les famílies que es trobaran en una situació molt precària i segurament una mica dificultosa. Un altre tema que també ens toca de prop, que és la destitució de Pérez de los Cobos. Ara l'Estat se n'ha adonat que els seus informes estan plens de falsedats, quan han vist com parlaven de la manifestació feminista del 8 de març. Nosaltres ja ho hem patit des de fa temps, les seves mentides, perquè gràcies a això tenim els nostres polítics, els nostres líders socials a la presó. Un cop dit això, i amb una mica més de tristesa que normalment, començarem la nostra trobada de cada dilluns. Ni exili ni presó no podeu manar amb la por, ni fer servir la força. Ni exili ni presó no podeu manar amb la por, ni fer servir la força. La nostra arma és la pau, de ponent fins a llevant, cantarem com un sol poble. La nostra arma és la pau, de ponent fins a llevant, cantarem com un sol poble. Al veure despuntar el major il·luminat en la nit més hermosa, la nostra arma és la pau, de ponent fins a llevant, cantarem com un sol poble. La nostra arma és la pau, de ponent fins a llevant, cantarem com un sol poble. Ni exili ni presó no podeu manar amb la por, ni fer servir la força. La nostra arma és la pau, de ponent fins a llevant, cantarem
Bon vespre a tothom. Aquests dies de confinament hem tingut molt temps per llegir i rellegir. I tot llegint també hem tingut temps de fer memòria. Perquè ens cal tenir memòria. Sempre va bé girar la vista enrere per saber d'on venim, per poder veure la trajectòria seguida i que això ens ajudi a orientar més bé el futur del nostre rumb col·lectiu. Fruit d'aquestes lectures, doncs, més que parlar jo, avui voldria llegir-vos alguns fragments de veus molt més autoritzades. Començo amb una frase treta del llibre de Martí Domínguez, L'esperit del temps, que m'ha cridat força l'atenció. És una observació feta en el context de la invasió i ocupació de Polònia pels nazis, que, com a part del genocidi, hi prohibiren també l'ús social de l'idioma polonès. Un dels ocupants de la novel·la diu això: la llengua materna és l'última cosa que es pot extirpar d'un territori conquerit. Quan ho aconsegueixes, pots assegurar plenament que aquell país ja és teu. També he rellegit els escrits de presó del nostre estimat conseller i pres polític Joaquim Forn. N'he extret diversos fragments, com ara, per exemple, la pàgina 211. Cada cop sóc més conscient que davant la justícia espanyola hi tenim ben poca cosa a fer. O a la pàgina 239. La nostra ja no és només una lluita a favor del dret a l'autodeterminació, a favor d'esdevenir un estat. La lluita que duem a terme davant els poders de l'estat també ho és per la democràcia, la llibertat, la justícia i els drets civils. O a la 292. Aquests dies he llegit que el García Albiol ha dit que no està d'acord amb l'acostament dels presos a Catalunya, perquè al cap i a la fi les presons només són a una sola hora de Barcelona en avió i que no vivim pas al Vietnam. La manca d'humanitat d'aquest personatge no m'hauria de sorprendre. La seva sensibilitat és nul·la. Ho ha demostrat en diferents declaracions xenòfobes i classistes. En un fascicle editat l'any 1976 pels Amics de les Nacions Unides també he pogut rellegir el Pacte Internacional dels Drets Civils i Polítics, que en el seu article primer diu: tots els pobles tenen el dret a la lliure determinació. En virtut d'aquest dret, hauran d'establir lliurement la seva condició política i fornir el seu desenvolupament econòmic, social i cultural. I encara he trobat un article de l'enyorat Francesc Ferrer i Gironès titulat Campalans i l'estat espanyol, publicat a l'Avui el 24 d'octubre del 87. Deia així: la maquinària burocràtica de l'estat, la seva superestructura monolítica, és més forta que cap partit i cap ideologia progressista. La història ens ha de fer veure que no podem ser, com va confessar Campalans, ni càndids ni ingenus. Mentre l'estat no sigui un estat català, Catalunya no podrà estar mai tranquil·la, perquè el nacionalisme espanyolista està sempre amatent per assimilar els catalans, destruint la seva cultura, la seva llengua i la seva història. En definitiva, diu, són uns mals socis per fer-hi societat. I, finalment, he rellegit i recordat Josep Gual Lloberes i voldria fer notar que aquest any, el 13 de juliol, s'escau el centenari del naixement d'aquest estimat poeta badaloní, que també fou soldat de la lleva del biberó. Ell i moltíssims més joves badalonins i catalans van patir el sacrifici en una guerra que no havien provocat i que, com ja va dir Josep Benet, els fou imposada
per aquells que s'alçaren contra la Constitució republicana i contra l'Estatut d'Autonomia el juliol del 36. Crec que cal recordar-los activament perquè la memòria és imprescindible per poder exigir justícia com a poble. Òbviament, no pas a la justícia espanyola. Acabo, doncs, amb uns versos de Josep Gual sobre aquella generació sacrificada a la batalla de l'Ebre. Després d'haver passat la turbonada, vindrà el repòs malaltís i fictici dels dies de l'oblit, si és que s'oblida el martiri de tots els que estimares. A pàndols i a cavalls resten immòbils centenars de companys que no volien aquesta mort tan mal pagada. No es podriran en va i tots els ossos seran garbons que prendran arborada quan la nova alba d'un cel vermell encengui, que il·lumini la terra trepitjada. Amigues i amics, en resum, recordar per saber com actuar. Bon vespre i seguim sempre endavant. Visca Catalunya i visca la República Catalana. Hola, bon vespre, benvolguts amics. Mireu, us recordem a tots els socis de l'Assemblea que la Junta Electoral de l'ANC ha fet pública la llista definitiva de candidatures a les eleccions al Secretariat Nacional que tindrà lloc de forma virtual entre el 10 i el 13 de juny. El proper dijous, dia 4 de juny, a les 7 de la tarda, hi haurà un acte de presentació de les candidatures que es podrà seguir en directe pel canal de YouTube de l'Assemblea i es podran adreçar preguntes a les candidates i als candidats. També us recomanem que mireu els WhatsApps i que mireu Telegram, perquè a partir d'avui, com que hem entrat a la fase 1, doncs potser no cal que ens quedem tant a casa, no? Potser ens podríem veure algun dia pel carrer, no sé, un cop a la setmana o potser 2 cops a la setmana ens podríem veure, encara que sigui guardant distàncies, totes aquestes coses que ens demanen, però potser seria interessant que estiguéssiu a la web d'aquests correus electrònics. Bé, amics, gaudiu molt d'aquesta fase 1, que ens ho mereixem. Salut i república.